pescadors, en qüestió de medi ambient, d'allò que s'anomena la llei de les tres erres, que el que pretén és reduir, reutilitzar i reciclar, reduir en primera instància, reutilitzar en segona, reciclar en darrere. D'altra banda, el PRECAT, Programa General de Prevenció i Gestió de Residus i Recursos de Catalunya 2013-2020, que és l'instrument programàtic que es dota la Generalitat de Catalunya per fer front als reptes estratègics i als objectius en matèria de prevenció i gestió de residus durant els propers anys, estableix 10 objectius estratègics que han de vehicular la gestió dels residus a Catalunya. Dins d'aquests objectius hi trobem el de reduir la generació de residus, impulsant la prevenció i particularment la reutilització i el de fomentar la preparació per a la reutilització dels residus. Així doncs, d'acord amb aquesta normativa en matèria de residus, un cop més cal reduir al màxim possible, cal fomentar la reutilització. És aquí on justament aquesta proposta de resolució vol fer incís. La proposta que us presentem té per objectiu la posada en marxa d'un servei de reutilització i de preparació per a la reutilització de les deixalleries municipals. La utilitat pot venir per a la persona usuària mitjançant una acció de millora o restauració o sense modificar el producte si és útil a un nou usuari. En contribuir a la reducció de la producció de nous béns que demanin recursos naturals i energia, la reutilització contribueix a millorar el medi ambient. Reutilitzar és donar nou ús a un bé o producte. Així doncs, la reutilització és també una forma de preservar el medi ambient, és un dels pilars de l'educació ambiental juntament amb la reducció de residus i el reciclatge. Així, reutilitzant objectes o estris, no cal fabricar-ne i consumir-ne de nous, sinó que podem allargar la vida útil dels que ja tenim. En aquest sentit, les deixalleries poden jugar un paper clau en la prevenció i preparació per a la reutilització de residus municipals, reduint la gestió de quantitats importants de material que d'altra forma precisarien de tractament. Amb la pràctica de la reutilització es reforça el missatge que les deixalleries tenen com a objectiu principal la recuperació dels materials i això pot influir positivament en la sensibilització i en la conscienciació de la ciutadania envers els residus. Hi ha un nombre significatiu d'objectes que arriben a la deixalleria que estan en un bon estat i encara tenen la possibilitat de ser reutilitzats i reaprofitats, com per exemple mobles, cotxets i altres materials per a nadons, electrodomèstics, etc. A Catalunya són diversos els municipis que ja han implantat un servei per fomentar la reutilització i de preparació per a la reutilització, com per exemple Cunit, Cornellà, Sant Cugat, el Prat de Llobregat, Montcada i Reixac, Valls o Santa Perpètua de la Mogoda. I cadascun d'ells tenen models i característiques diferents, persones destinatàries, pagament d'un preu simbòlic, concessió d'una targeta acreditativa, etc. Vaig finalitzar l'alcalde en aquest sentit, demanem que s'estudiï la viabilitat de la posada en marxa d'un servei de reutilització i de preparació per a la reutilització a les deixalleries municipals i que sigui en el marc de la taula de prevenció i gestió de residus, així com en el marc del Consell Municipal de Medi Ambient, que s'analitzi i estudiï quin ha de ser el model de gestió d'aquest servei a la nostra ciutat. Volem que el gener del 2019 s'iniciï amb una prova pilot a la nostra ciutat i per això demanem aquest estudi de la seva viabilitat, que es facin les modificacions necessàries en normativa municipal i que es doti el projecte de recursos per suport per tal de poder-ho fer. Gràcies, senyor Samper. Paraules, senyor Medina. Gràcies. Bé, nosaltres com a CUP votarem a favor de la proposta que ens presenta el CDCAT. A grans trets compartim els objectius literals que s'hi defineixen d'utilitzar mobles electrodomèstics a fi de minvar l'impacte ambiental dels residus que generem. És difícil estar en contra d'un plantejament tan genèric i, evidentment, un plantejament positiu en matèria de residus. Un dels aspectes més preocupants dels estils de vida consumista és l'excés de deixalles que resulta. Cada setmana, milions de consumidors en el món deixen escombraries als contenidors on seran recollides. Sembla que desapareixen per obra de màgia, però en realitat la major part d'ella acaben els abocadors i d'allà el medi natural. L'actual model econòmic, el sistema capitalista de lliure mercat, és insostenible amb la vida del planeta Terra. La sostenibilitat ecològica i ambiental està en risc. El model de consum intensiu que es fomenta no satisfà les necessitats reals de la ciutadania, sinó les suposades necessitats creades mitjançant campanyes publicitàries que únicament responen als interessos del mercat. En la
sense mesura, perquè és l'única manera que el sistema sobrevisqui. I és que el capital avança a 200 per hora pel carril de l'esquerra i el seu pas només genera misèria i deixades. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Menina. Passaria al senyor Caballero. Ràpidament. Només per posar de manifest que aquesta proposta ens sembla una proposta útil, ens sembla una proposta constructiva, ens sembla una proposta fonamentada, no com aquella mítica compra de dos camions de càrrega posterior que va avalar Ciutadans a canvi del vot de la compra d'Arias. Gràcies. Sí, senyor Mengol, gràcies, senyor Caballero. Jo no vull intervenir, però no és per parlar dels camions. Simplement per dir que aquesta proposta, aquesta acció que compartim, que la votarem a favor, és una acció més que s'està treballant a la prevenció de residus, a la taula de residus, i que la portarem a aprovació en els propers plens, o sigui, a l'abril o al maig, prèviament, haver discutit amb els partits polítics. Simplement, prenyar una mica el PDeCAT, en el sentit que ells formen part d'aquesta taula, s'han avançat a agafar aquesta acció i avui la presenten aquí. Estem d'acord en el fons, no en el fons. Gràcies. Gràcies. Si vol tancar. Gràcies, senyor alcalde. Una mica per contestar petites coses que s'han dit. Senyor Marc, tan genèric, deia vostè, jo diria que tan específic com tants elements es puguin reutilitzar. Per tant, jo diria que terriblement específic aquesta proposta. En quant a la crítica de model, les coses que ha dit, si les hagués suggerit per ajuntar-les, per posar-les dintre de la proposta, segur que no totes, perquè tenim formes diferents de veure el consumisme, però de les que ha dit, i ben segur que ben bé el 50% nosaltres haguéssim estat d'acord en posar-ho dintre la proposta. Per tant, l'exhorto a que en següents exemples el grup de la CUP no tingui por a dir-li al PDeCAT si pot introduir elements que millorin la proposta de la solució. Una mica d'humor. L'ha estimat tant el senyor Caballero, el senyor González, amb la proposta del Parlament Paradís, que tenia que retornar-li ara una mica de reducció de l'amor. I en quant al senyor Armengol, naturalment que forma part o que està previst a la pla de prevenció i gestió de residus, només faltaria, és una de les tres R's i per tant vostès no poden deixar de no tenir-ho dintre perquè és, diguem-ne, que matèria que a tots els ajuntaments està. En tot cas, aquest reclutació de Mancol serveix per reforçar que la posada en marxa d'un servei d'aquest tipus de Terrassa és positiu i que cal avançar en la preservació del medi ambient. També dir-li que no és objecte de debat a nivell de recollida selectiva de Terrassa, que si Terrassa estem a l'alçada o fem més deures o no, però només unes dades i amb això acabaré. L'any passat la recollida selectiva a Terrassa va augmentar un 3,83% respecte a l'any anterior. És cert, és ben cert, i estem molt contents, però es situa un 33,78. I aquest 33,78 ens posa com dintre de les quatre ciutats que menys reciclen, Sabadell, Sant Quirze i Santa Perpètua, nosaltres en la posició 4. Però Terrassa no arriba amb aquests números a la mitja de la comarca i encara menys a la de Catalunya. Per tant, tots tenim un recorregut de millora i no passa res i per tant, si no en vol, mostres de la solució. No passa res, és una política i no és una forma dolenta, és senzillament anar, doncs, probablement, i em dic que tancava jo, si no sé, crec que no ho dic perquè... Que xungo. Que la feia així ara i... ser una conversa, eh? Dir-li senzillament que l'única intenció, senyor Armengol, és la de millorar, que no es fa cap altra intenció, que no s'avança ni per la dreta ni per l'esquerra, i que l'única intenció és millorar les coses que segur que ja estan fent bé a la nostra. Bé, doncs respectant una mica l'acord que tenien els portaveus, passarien, en definitiva, a la votació i després les dades les compartiran vostès. Bé, passarien a la votació de la proposta. Vots en favor? Doncs quedaria aprovada per unanimitat i passaríem a la número 25 presentada pel grup municipal del PSC per demanar a la Generalitat de Catalunya l'augment progressiu de la inversió pública en protecció social per a la infància. Senyora Gràcia. Gràcia. Moltes gràcies, senyor alcalde.
creo que en esto sí que había acuerdo de que leía los acuerdos y pasamos a la votación. ¿Es posible? Vale. En primer lugar, dar las gracias a todos los grupos municipales por las aportaciones que han merecido, especialmente a Tarja en Común, porque creo que ha hecho esta propuesta muchísimo mejor de lo que era inicialmente. Y nada más, paso a leer los acuerdos. Pues bueno, demanava la Generalitat i en aquest moment el Govern de l'Estat que augmenti progressivament la inversió pública en protecció social per a la infància fins a arribar a la mitjana europea del 2,4% del PIB. Instar al Govern i en aquest moment el Govern de l'Estat a treballar per a l'augment progressiu del parc públic d'habitatges socials fins a arribar a la mitjana europea situada actualment en el 1%. I l'aplicació i desenvolupament reglamentari de la Llei d'Habitatge de Catalunya del 2007 per tal de mobilitzar els habitatges buits de grans tenidors per a lloguer social. Promoure en els propers pressupostos de la Generalitat els recursos econòmics necessaris per incloure la cartera bàsica de la sanitat pública per als menors l'accés a tots els productes i tècniques de suport com són els serveis odontològics, els audífons i les ulleres. Instar el Govern de la Generalitat a recuperar la partida dels pressupostos destinada al finançament d'escoles bressol municipal de 0 a 3 anys i traslladar aquest acord a la Generalitat de Catalunya, al Govern de l'Estat, a la Diputació de Barcelona, al Consell Comarcal, a la Torre de la Infància i l'Adolescència i a les entitats de la ciutat que treballen per a la infància. Gràcies. Entenc que no hi ha intervencions. Doncs passaria a la votació. Vots a favor. Quedaria aprovada per unanimitat i ara sí que passarien a l'apartat de Junta de Portaveus a la declaració institucional condemnant una vegada més la mort de dones víctimes de violència masclista. Senyora Maria Sánchez. Des del ple municipal de l'Ajuntament de Terrassa manifestem el rebuig als feminicidis i condemnem enèrgicament l'assassinat de 13 dones a mans d'homes. D'aquests crims, 4 són considerats violència de gènere, perquè l'assassí és la parella o l'exparella. La persistència de la violència patriarcal, manifestada en la forma més extrema, l'assassinat, ens recorda com és important que des de les administracions locals mantinguem ferm el compromís d'avançar en la coordinació, la prevenció, la detecció, la prevenció i l'apoderament de les dones. Des del nostre Ajuntament, junt amb les entitats i grups de dones, hem teixit durant les primeres dècades de la democràcia una xarxa de prevenció de la violència, d'atenció a les dones que la pateixen i d'acompanyament a través de serveis i protocols d'actuació que compten amb la participació de persones professionals d'àmbits diversos. Afortunadament, la societat és ara més sensible a aquesta problemàtica, però cal anar més lluny i denunciar el patriarcat que l'origina per poder erradicar-la. Per això hem de buscar la complicitat del conjunt de la societat, perquè la violència patriarcal és una xacra estructural i molt arrelada que només podrem erradicar quan totes i tots, des dels nostres àmbits d'influència, fem que les relacions entre els homes i les dones es construeixin sobre els valors de la igualtat i el respecte. En aquest sentit, cal denunciar també la violència invisible cap a les dones que es conforma amb la complicitat social i cultural dels missatges que fomenten les actituds que promouen estereotips de gènere desiguals i de la permissivitat amb els comportaments masclistes, per petits i quotidians que aquests siguin. És prioritari situar la prevenció d'aquesta violència com una política estratègica, perquè la violència patriarcal és l'expressió més greu de la desigualtat.